partit perillós perquè vam jugar divendres i són partits de 48 hores. I, bueno, és que és a nivell de concentració i el tema físic dels jugadors, a veure com entrem dins el partit. I, bueno, m'ha entrat millor del que estem entrant darrerament, els altres partits. I, bueno, és un partit que hem anat de menys a més, alguns moments de relaxació, contra un equip que sempre ha estat dins del partit. Ells ja han estat 22 amunt i ells han continuat treballant. I, bueno, ens ha servit per anar agafant a poc confiança i les coses que fem. Sí, això també, no? Hem d'agafar una mica la rutina de guanyar els partits a casa, no? I, bueno, això passa per estar concentrats, estar des de l'inici del partit molt ficats i molt per la feina. I, bueno, és important guanyar aquí a casa per això, no? Per consolidar el nostre joc com a locals. Difícil d'avaluar, no? O sigui, jo l'opinió que tinc en això és que som un equip, com he dit últimament, molt emocional, excessivament emocional. I, bueno, si hi ha moments de que doncs no estem ficats per qualsevol cosa, no?, del joc, doncs això ens fa perdre aquest punt de concentració. I al contrari, quan estem molt ficats, bueno, doncs som capaços de fer moltes coses i bé,